El Consell Infantil de l'Ajuntament de Ciutadella és un òrgan de participació que es va crear l'any 2000. Al mes de novembre d'aquell mateix any es va constituir, format per 20 consellers titulars i 20 de suplents. Des d'aleshores, el Consell Infantil ha anat funcionant de manera ininterrompuda. I troc això sincerament no que creu i vos ho agraeix molt sincerament que vos hagueu brindat per començar una nova etapa d'aquest Consell Infantil, encara és nova, hi ha alguns... Els temes que em proposen els membres són escoltats per els regidors i les persones convidades que han vingut, que no són poques, i responen a les seves propostes i preocupacions. Els consellers infantils són joves voluntaris que aporten una part del seu temps al servei dels seus conciutadans. De les seves propostes han sorgit, entre d'altres, la pista de skate, les festes infantils d'estiu o discomania, la idea de tenir un casal jove o de fer activitats. També s'han iniciat campanyes i s'ha participat d'altres com la neteja, l'apropament de les persones nouvingudes i la igualtat de gènere. I jo, el Consell Infantil, trobo que és molt bona eina per saber l'opinió de nosaltres els infants i per millorar el nostre poble. És molt bona eina per millorar el poble per nosaltres els infants i saber el que pensem i que podem millorar perquè nosaltres tinguem una vida més plena. Està molt bé perquè agafes les opinions dels fiats de les escoles de tot el poble. Molt bé perquè així podem saber les opinions que té cada fiat d'un tema. Molt bo per veure quina opinió té cada persona per ajudar a l'altra gent. És el futur. Aquí mossegem tots els qui, quantes grossos ja no hi siguin, nosaltres hi serem per modificar-ho tot, per millorar i per ajudar a altra gent.